Hola, què tal? Bona tarda, benvinguts. Ha arribat el moment. Des d'ara fins les 4... Aquest és el teu programa, això es diu Gent de Calafell i ja saps que compartirem aquesta estona amb amics i amigues que són de Calafell. Normalment ja saps que en aquest programa el protagonista sempre és una sola persona que ve, ens explica la seva vida, ens parla una mica de les seves històries, però avui tenim 4, 2 i 2, dues noies, dos nois que ara dins d'una estoneta es presentaran i ens diran els seus noms i qui són ells. Jo sóc Maria José Salvador i com cada dia això és Gent de Calafell. Els donem la benvinguda als convidats d'avui. Hola, bona tarda. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Ahà. A veure, la noia de vermell, l'Eva, Sí. Eva Salas. La resta us heu de presentar vosaltres, perquè no conec els vostres noms. Molt bé, jo sóc Antoni Villazán, sóc el director de la pel·lícula que estem fent i el productor. Vale. Aquí per aquest cantó tenim en Víctor Beltrán, un dels actors. Hola, Víctor. Y yo, ¿tú? Judy Gómez, Judy. Una de las actrices y Bien. maquilladora de la película. Vaya tela. O sea que cuando necesite unos brochazos te llamo a ti, ¿no? Sí, sí, sí. A ver, hemos quedado Eva y Toni. Toni. Bueno, ya ves tú, si es que si no me lo apunto se me olvida. Iván. Víctor. Víctor, vale. ¿Hay algun Iván en la pel·lícula? No, de moment no. Doncs heu de posar un, perquè a mi m'agrada aquest nom. Judit, vale. Bueno, vale. Doncs benvinguts. Són 4 joves, emprenedors, 4 joves que avui han vingut doncs, a parlar-nos de moltes coses, però abans de que parlem, perquè ja el Toni ens ha fet així per sobre 5 cèntims de que parlarem d'una pel·lícula i tot això, però abans d'això, jo vull saber d'on sou. A veure, l'Eva d'on és? Yo vivo con Toni en Segur de Calafell. Divinamente, vale. Ja, la primera parejita. O sigui que Eva i Toni, Segur de Calafell. Sí. El Víctor? Víctor i Judit, jo perteneixo a Cubelles i Judit a Vilanova. Pero como son los protagonistas también de esta película, pues creo que era idóneo que estuvieran aquí también. Correcto, sí. No hi ha cap problema, perquè estem parlant en aquest cas que heu vingut com a equip, no com a persona individual, que normalment, com jo comentava abans, el Gent de Calafell només ve una persona, habitualment, que parla una mica de la seva vida, xerrem doncs, de la seva història i tot això, però en el vostre cas és una cosa una mica diferent. Eva, de totes maneres, el Toni i tu heu nascut a Calafell, segur, o no? Heu nascut fora? No, yo vengo de Barcelona. Jo pero de hace- Tarragona. Tu de Tarragona. Pero hace 8 años o 9 que estamos aquí ya. Bueno, Así que... i per què vau venir aquí? porque era un sitio muy bonito. Ah. para estar. No, a ver, el bullicio de Barcelona, esto está mucho más tranquilo, mucho más bonito y No hi color. ya está. No hi color, no? No hi ha color, no hi ha color. Toni, perquè, clar, tu a Tarragona... A veure, Tarragona és una capital, evidentment no té res a veure amb el moviment que té Barcelona, però també es nota la diferència, no?, de viure a Calafell a viure a Tarragona. Bueno, he dit Tarragona, però és el Vendrell. Ah, Però vale, bueno, perquè jo em pensava que era de Tarragona capital. De Vendrell. Vale, Però bueno, és igual. No hi ha problema. I clar, la Judit i en Víctor, bueno, pues, cadascú, evidentment, com que no viviu aquí de manera habitual, però podríeu fer un pensament que aquí es viu molt bé, Bueno, y tengo que decir que aquí, o sea, de nuestra relación, que hemos venido de fuera, han nacido 2 niños que son calafellencs de nacimiento, vamos. A ver, Así que- espera que me centre, porque ahora sí que m'has dejado fuera de juego. Què vols dir, que teniu 2 fills? Sí, que son de Calafell y también participan en la película. Pero a ver, ¿cuántos años tenéis vosotros? Si es que nunca pregunto la edad, pero claro, es que me habéis dejado fuera de juego. 24 y 25 tenemos. Madre Tenemos mía. un niño que se llama Enzo, que es el protagonista de la película, tiene 7 años. Enzo, qué bonito. Enzo, sí. Tiene 7 años y Ajá. Julen, que tiene 1 añito y pico. Mamma mia. Ja està tot fet. Ja, sí, i tant. La veritat és que m'he quedat una mica parada. Ja quan has dit 2 nens, dic, no sé si és que són germans o cosins o el que sigui, els nens, no, i resulta que són fills. Bueno, doncs perfecte, me n'alegro molt. A veure, comencem pel principi. Vosaltres heu vingut al Gent de Calafell perquè us hem convidat perquè parléssiu
d'una cosa interessant, d'un projecte. Bueno, no és només un projecte, ja és una realitat en aquest cas. Qui comença? El director. El director de la pel·lícula, millor. Vale, de totes maneres, la resta vull que parli també, Sí, no, i Sí, tant. Y Judith, tú también, ¿eh? Sí. Vale. Es que claro, a ver, para que se hagan ustedes una idea, yo a Judith la tengo casi de espaldas, no nos vemos las caras, entonces no la puedo animar a que hable, entonces se lo tengo que decir de palabra porque si no, como no me está viendo por el rabillo del ojo, pues claro. Tot al seu temps. Vale, perfecte. Doncs Toni, endavant, explica ja, fes una mica més d'història. Bueno, pues som, com veus, 4 amics que vam decidir fer una pel·lícula per una idea del meu fill, que va dir, per què no fem una pel·lícula, per què no fem una pel·lícula? Llavors, pues, van començar fent vídeos, diguem, tontos, i al final van començar, bueno, ok, si fem això, i va sortir pues, un gran projecte com és el que estem fent ara. Que fort. O sigui, la idea va ser de Lenzo. Sí, porque quiere ser actor de mayor. Entonces, mira, se hace todo por un hijo. No, desde luego, pero vamos, pero tan jove y ya té aquestes inquietuds. Sí, la verdad es que hace tiempo además que lo va diciendo, porque, no sé, es muy protagonista de todo y muy alegre, muy... no sé. Vamos, que le gusta que estén por él, ¿no? Exactamente. Vale. Como todo niño, pero... Sí, como todos, pero claro, no todos los niños quieren ser actores. No, sí. Con 7 años. Mira. Y menos le dicen a su padre y a su madre, vamos a hacer una peli. Bueno. Claro que ahí ya sí que la cosa es que parece que el niño como que ha salido espabilado, ¿no? Claro. Bueno, además porque también nos hacía gracia a todos, claro. Vosaltres 4 us coneixíeu, suposo, d'abans, no? Sí, bueno. Bueno, de fa un any. De fa un any només. És molt poquet, no? És que és una història una mica llarga, la història. Bueno, doncs tira milles. A veure, tot resulta que un dia anava a sortir els companys de Toni de treball, anaven a sortir amb la bici, a donar un tomb amb la bicicleta per la muntanya. I gràcies a un amic del Toni vaig conèixer jo el Toni i anàvem a sortir tots de cop. I les precipitacions del temps deien que no se sabia si anava a ploure o no i tal. I em va trucar Toni, sense conèixer-nos de res, i em va dir, jo sortiré amb la bici, tu t'apuntes amb mi o què? I a partir d'aquí ja vam començar els dos. I, bueno... Sí, tenen raó. És que li estan dient que s'escolta la pulsera aquesta que portes quan fas així. Però no s'escolta, perdó. No passa res. Això és el que té el directe. Hosti, tu, no m'he enterat, Però nosaltres sí, perquè mira, el Toni t'estava dient... Sí, és que quan un parla es concentra aquí, no hi ha manera. Però està molt bé, o sigui, que gairebé sense conèixer-vos, ell et va dir, doncs encara que plogui o faci bo o no faci bo, jo surto. Vam sortir igualment els dos i a partir d'aquí... I no va ploure, eh? No va ploure. Escolta, Toni, t'hauré de trucar quan vulgui que no plogui, Avui plourà. Home, no! Bueno, mira, a veure, doncs que no plogui ni demà passat per les rues de Carnaval i tot això. No, esperem que no. Si no, malament. Escolta, i la Judit, doncs, sou parella? Sí. Vale, perquè si no, jo dic que em falta una persona de ficar dins del grup i és perquè la Judit, clar, home, aquestes coses passen, Judit, que los amigos de mis amigos o de tus amigos son mis amigos y viceversa, ¿no? Sí, pero bueno, mira, al final hemos acabado todos con una buena amistad. Oye, por cierto, pero ¿y tú por qué eres la maquilladora? Si no es mucho preguntar, es que ya eres aficionada, quiero decir, o te dedicas a... Por hobby, más que nada por hobby, porque me gusta mucho, vale. Y ellos me dijeron, venga, va, pues tú. Y me ha tocado a mí. Vale. Yo es que, claro, digo, igual es que te dedicas a esto. Que lo único que hago es pintar al niño, pero bueno. Bueno, ¿te parece poco? Bueno, està bé. Bueno, ara té que pintar el nen, però d'aquí, quan rodem els pròxims dies, ja no és només el nen, ja té que pintar a més gent. Vale, perquè clar, suposo que Lenzo no és l'únic protagonista de la peli. No. Resulta que ellos dos, Judith y Víctor, hacen de padres de Enzo. Bueno, el pequeño hace de nuestro hijo. O sea, nos hemos repartido dos críos. O sea, habéis cogido los niños y uno para ti y uno para nosotros. Muy bien. Entonces, el argumento de la película resulta de que cuando están de vacaciones tienen un accidente en coche. ¿Ellos dos? Con el crío. Y cuando se despiertan del shock, el Enzo no está. Ha desaparecido.
entonces no se sabe el por qué ha pasado. Ujú. Entonces a partir de ahí empieza ya una trama de investigación, de sucesos paranormales Bueno. y cosas así. Paranormales y todo. Sí, sí, sí. Hombre, te gustan los poltergeist a ti, Això no? mateix, això mateix. Oh, Queda molt mare bé. meva, mare meva. Bueno. Doncs escolta, mira, a tu, Toni, que t'agrada el tema aquest de lo paranormal i tal, doncs et portaries bé amb un noi que va venir fa temps aquí al Gent de Calafell, que escriu llibres de por. I molt xulos, i a més també col·labora amb el Cuarto Milenio de l'Iker Jiménez. Futur guionista, eh? Doncs per això t'ho dic que podria aquí haver una col·laboració entre vosaltres, perquè a més escriu molt bé i a més és forense, és un noi jove que bueno, sap molt, i us podria anar molt bé també pel tema de les pel·lis. Ara estava jo aquí pensant... Ja ens donaràs el contacte, que té molt bona pinta. Igual us sona i tot, es diu Ivan Mourín. Ivan Mourín. Quasi, Mourinho, però no... No, Mourinho no és Mourinho, no, és català. Això sí, té ascendència galega, però no té res a veure amb el Mourinho. Es diu Ivan Mourín. Bueno, doncs a veure, fem una cosa. Normalment en aquest programa a aquestes hores fem una petita aturada, escoltem una mica de publicitat, que és imprescindible tant per la ràdio, per la tele, pel cinema, per tot, perquè és això, no? La pela és la pela. I després continuem, ja parlarem més del tema de la peli, dels papers que feu cadascú i de més coses, perquè segur que aquests caps no paren de donar voltes, segur que teniu més projectes i jo vull enterar-me, perquè clar, ja que sou aquí, jo vull ser la primera en enterar-me. Sí o no? I tant que sí. Vale, doncs vinga, anem amb la publi i després continuem amb els nostres amics. Està molt bé això, està molt bé, el que passa és que l'hem de tallar, ho sento, perquè si no ens interessa parlar amb vosaltres. La música està molt bé, però clar, la música la podem escoltar sempre i tenir convidats de luxe, doncs no en tenim sempre. A veure, nens i nenes, nois i noies, estan aquí fent fotos i tal, bueno, això què serà per... A la pàgina? Home, amb el seu permís la pujarem a la pàgina, intentarem. Claro. Home, què has dit? Que la pujarem al blog, a la pàgina del Bosque del Pantano. Vale, però no hauràs dit amb el seu permís, no? És un fallo tècnic. Va ser que no, perquè no te dirijo la palabra. No et preocupis. Amb el teu permís. Això m'agrada més. És una broma, No, ja m'imagino. Ja. Que vosaltres heu fet una pel·lícula una mica de por, però jo sóc una mica... A mi això de la por em fa por, paga la redundància, con lo qual... Bueno, doncs a veure, on ens havien quedat? És que no me'n recordo. Amb la pel·lícula. Sí, la pel·lícula, sí, fins aquí arribo. Toma ja. Vale. Bueno, hem explicat una mica la nostra història, com hem sent conegut i això. Això, perfecte. Bueno, llavors, sí, estem parlant de que això és des de fa un any aproximadament. Clar, però arribar d'això, d'anar en bicicleta a fer una pel·lícula, és que clar, jo penso que hi ha un salt aquí que... És que el director està boig, no sap el que fa. Vale, bueno, si és això... Aceptamos pulpo como animal de compañía, però defiéndete, Toni. Bueno, jo no vaig obligar ningú, Vale, ara què? Ara què passa ¿Cómo se te ha quedado el cuerpo? Millor que em calli ja, que si no després... No, Es que no tenías que haber ido, te lo dije. Es que yo no me fiaba. Claro, se va con alguien que ni conoce, digo, pero bueno, ¿tú dónde vas? Bueno. Pique. Que consti que jo no vull provocar cap problema. A veure si no acabem la pel·lícula al final. Malament. Bueno, llavors, sabem una mica per sobre de què va la peli, evidentment no podem saber més perquè, clar, és normal, no s'ha d'avançar tota la història, sinó després la gent no li fa allò de ai, jo quiero verla, t'agrada, els violins aquest que tenim? Estan perfectes, tu, una passada. És que a mi això dels violins, tu vaig en el cotxe i vaig així també. Però ell pensa que està tallant pernil. Perquè si tu tens una mica de violins aquí, perquè si tens violins jo tallo pernil i ara mateix em fico a fer així.
Home, jo tinc la música, No, que sí no, que són violins, però clar... Este és animació. Jo quan tallo pernil a casa meva, jo em fico violins de fons i llavors ja m'inspiro i, hosti, tu... Bueno, quan pensis fer una tocata d'aquestes de violín amb pernil de jabugo, m'avises. Ja truquem a tothom, no us preocupis. Vale. Molt bé. Bueno, a veure, llavors, us coneixeu, aneu a fer això un tomba amb la bici i tal, ja suposo que establiu una amistat, i una vegada més, com arribeu tots quatre a decidir, encara que l'Enzo pugui ser molt convincent, però com arribeu doncs, a la conclusió de que tots quatre podeu fer una peli? Pues fuimos todos juntos a verles correr en una carrera de Bellpuig, que era el Invencible. Y bueno, estábamos los cuatro. Y al llegar a casa con el crío y tal, como era Halloween, empezó a maquillar Judith a Enzo. Vale. Porque, a ver, somos amigos, o sea, nos hemos conocido y hemos congeniado muy bien. Bien, sí. Entonces empezó a maquillarle y tal, y dijimos, bueno, vamos a hacer como si estuvieses aquí. Una secuencia. Sí, una secuencia, como si ella fuera a la habitación y encontrara ahí al crío. Y, hostia, nos animó mucho, ¿sabes? Porque se quedó muy, muy bien, el niño lo hacía muy bien, tenía muchas ganas. Y eso. Pues nada, nos animemos a seguir haciendo y cada vez nos lo estamos haciendo más profesional. Sí, muy bien. Bueno, la veritat és que sí que em crida l'atenció que sou molt joves i que el fet de fer servir el temps lliure en una cosa com aquesta, que és molt creativa, que no té res a veure, doncs, en, jo què sé, sortir, anar a veure futbol o anar a prendre unes birres, jo què sé, que també ho fareu, suposo, evidentment. No, però penso que una part important de temps lliure l'heu de fer servir per a aquest projecte, perquè això no es fa així. No. Gran part del temps el fem aquí perquè processar pel·lícula, passar vídeos, tot el que és les veus, que tot quadri bé, la banda sonora que l'estan fent un noi que està fent les proves per entrar al Liceu de Barcelona, tot molt, molt difícil. Home. Llavors, tot el temps és per la pel·lícula. Per això ho dic, que amb l'edat que teniu, el tipus de hobby que sembla que teniu tampoc no té res a veure amb el que fan d'altres persones de la vostra edat, ¿no? Es que tampoco somos personas, o sea, ya como... No ya, me digas, ya no somos en vez de salir de personas de fiesta. nuestra edad, No són persones normals, aquí. Son extraterrestres. No, quiero decir que, como ya sabes, somos padres, entonces tampoco podemos ir, ¡hala, vámonos! Pero sois padres vosotros no, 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 pero tocarem fusta de moment que me cago en l'hòstia, tu. Però a la pel·lícula de un calmatun ja no passa res. Bueno, això sí, perquè sapigueu una mica de què va el tema, no? Sí. No, però, a veure, clar, en el cas vostre, tenint fills i tal, encara que sigueu jovenets ja, la història canvia, però és allò, no?, de portar d'altra gent, doncs jove també com vosaltres, però que no té aquests lligams de nens, doncs vol dir que realment us interessa prou el projecte com per ficar tot el temps i tot el pensament, per dir-ho d'alguna manera, en això, no? Bueno, a la Judit i al Víctor li agrada molt perquè també van fer d'extras a una pel·lícula de Mario Casas. Sí. Ah, sí? Tots dos? Sí. Pero es que no me explicáis nada, de verdad. La Judit. Judith, a ver, como te tengo de espaldas, no hay... A ver, mírame, maja, y explícamelo, porque estos no me quieren explicar mucha cosa y no mola. Pues mira, nos apuntamos a como una especie de sorteo en la que entrábamos unas 400 personas, ¿no? Más o menos. ¿Sí? Sí, más o menos, sí. Sí. Y a nosotros dos y una amiga mía, pues nos cogieron a los tres. Fue más o menos... que fue por suerte. Pero vamos, esto por guapos, ¿no? Sí. Digo yo. Ella sí y yo no. Como que No, es hombre. broma. No. Yo para enchufe, como se dice. ¿Y qué peli? Yo a él lo apunté yo a él por decir, venga, va, a ver si... Qué fuerte, fue a traición. Això no, em va dir, Lo t'apunto, i jo vaig pensar, sí, apunten que no anirem a cap lloc, però bueno, al final va tocar i és Bueno, la fue para pel·lícula- bailar en una discoteca, así que también nos lo pasamos bien. És la pel·lícula de Quina? la pròxima que sortirà el 22 de juny, de Mario Casas, la de Tengo ganas de ti. Ai,
Déu Sí, meu sí. senyor. Hay que fijarse ahí en la discoteca, que seguro que se nos ve. Ja posaré jo l'ull allà, a veure... Ja són... Sí, mireu l'hora, que ja ha passat mitja hora, eh? Jo pensava Sí. que era gol d'algú, Sí, yo que cada día meto goles. A aquestes hores meto un gol. Bueno, perfecte. O sigui, que ja tenia una mica el gusanillo de ser actors. Vale, llavors, qui ha fet el guió d'això? Bueno, A ver, Entre la Eva y el Víctor, sí, ¿no? entre Un nosotros poquito. dos, yo escribía algo y decía, a ver si te parece bien esto. Él ratificaba alguna cosa si quería y bueno, entre los dos hemos hecho el guión. al principi, jo ho aclararé una mica més, al principi van començar els dos, Vale. a la part més o menys. El que passa que jo, per qüestions que estic treballant no tinc molt de temps, al final s'ha quedat el guió l'Eva i gran part del final l'ha fet només ella. Jo m'ho miro després, li puc opinar alguna coseta, però al final, de la meitat cap al final, l'Eva se l'ha currat una mica més que jo, sí. Bueno, doncs, de totes maneres, és un treball en equip, que tampoc no és fàcil treballar en equip, eh? Una cosa és ser amics o ser coneguts, però quan et poses a treballar, realment, aquí és on es nota si aquesta amistat és de veritat i si això aguanta, eh? Perquè aquestes coses són dures, o no? Sí, hem sortit a pals totes les nits, allà. No, pero entre nosotros sí que lo hacemos más o menos bien, pero cuando ya se trata de estar con personas configurantes y tal, que ya hemos tenido unos cuantos, es muy complicado. Y han habido peleillas, ¿eh? Sí, sí. Bueno, de totes Esta maneres... sí, no. De totes maneres, també, perquè suposo que vosaltres quatre esteu més junts, més temps junts, coneixeu més, teniu més clara la idea i tot el que voleu, i quan arriba una altra persona pot rebre la informació diferent de com vosaltres voleu donar-la, no? El problema és que amb una persona pots moure més o menys, però quan són 20 persones és molt difícil coordinar-se. Chaval, però tu què te crees que serà que ser director de cine? Home, ja ho sé, però bueno, estem parlant d'una pel·lícula amateur que tenim uns 30 figurants, imagina't. No vegis, tu tu pregunta-li a l'Almodóvar que t'expliques com va començar. Vaya. Ei, escolta, que quan tu siguis com l'Almodóvar, espero, desitjo, i si no, t'agafaré d'una orella, que em doneu una entrevista, eh? I tant. Perquè, clar, després ja us poseu en plan divos, ja no hi ha qui pugui parlar amb vosaltres. Puc dir una coseta nosotros només? no nos lo creemos. Sí, una coseta només. Home. És que quan rodem una escena, Sí? això és de cosa de l'Antonio Villazán, que és aquest noi, quan s'acaba una escena que ha sortit bé, que el director diu, el Toni diu que ha sortit bé, la paraula del Toni és ha quedado pepinaco. I llavors s'ha quedat perfecte. I si diu això és que està perfecte. Home, mira, això ho incorporo al meu llenguatge. Pepinaco. Pepinaco. Ha quedado pepinaco. Quan jo vulgui dir que això està Sí, sí, sí. genial, molt bé, pepinaco, no? Vale. Ho ficarem aquí a la porta. Mare meva, quina gent. Escolta, has dit que 30 i pico figurants? Sí, en total, més o menys, ja portarem uns 30 i algo. Sí. A ver, perdón, ¿queréis hacer Ben-Hur 2? Por lo menos, ahí vamos. El que passa que vam fer una escena que es basava en els anys 80, més o menys, i necessitàvem bastant gent. Llavors, la majoria de gent ve d'aquesta escena, però bueno, de més escena hi ha molta més gent també. El que passa que en aquesta sí que és veritat que n'hi hauria uns 12 o 15 figurants en una sola escena només. Però és que sou una mica... Tiraos a l'hoyo. A lo bèstia, no?, per dir-ho d'alguna manera, i sense ofendre, però és que, clar, de sobte comencem, fem un projecte i ala, vinga, tota la carn allà ficada, si es crema, que es cremi tota, no? Se'ns ha anat al cap una mica massa, però bueno. Además tenemos mucha gente que nos sigue, tanto por Facebook como por el blog, y eso te puede Vale. decir la Judith, que es la que lleva el tema. Judith, ya que eres tú la que llevas el tema, perdón, dinos el nombre del blog, com us poden localitzar a través de Facebook, perquè hi ha molta gent que ens està escoltant que segur que vol saber més de vosaltres, a part de tot el que xerrarem fins a les 4. Venga, Judith, tú no hagas caso de las instrucciones que te da el Tony, Anda, que que lees. aquí no estamos rodando, ¿eh? Perdona. No. El blog es el bosque Del guión. El bosque del pantano, pero con guiones separados, .blogspot.com. ¿Y por qué tanto guión? Pues mira, Es que lo habéis complicado. ¿No sería mejor el bosque del pantano todo seguido? lo que pasa que si no lo puse igual es porque estaba elegido. Igual estaba cogido, vale. Sí, puede ser. Entonces es el guión bosque Guión del guión pantano. .blogspot.com. Vale, ok, perfecte, molt bé. Aquí poden saber més de vosaltres, Sí. poden veure
Fotos, més informació i tal. Fotos, vídeos... I després per Twitter i Facebook també tenim la... Sí, para... Supongo, no lo he probado nunca, pero para localizarnos por el Facebook, yo creo que poniendo el bosque del pantano ya saldrá. El grupo y la página, me imagino yo. Queda genial, ¿eh? No lo he probado nunca, pero bueno, vamos a probarlo. Perquè som administradors. Somos nosotros mismos, no nos buscamos. Pero yo algún creo colega se Home, le sí, dice... Home, nene. tenim 684 seguidors, Sí. Ojo, Ojo. I visites tenim 8.200, Al tanto que va de canto, ¿eh? 8.200. Sí. Ui, està molt bé, no? Eh? Bueno, i a quina alçada de la pel·lícula estem ara? Estem a la part final. Ja estem rodant els 15... Home, portem des de l'octubre, Ah, bueno. És que no ve d'ara, no? Ja portem una estoneta. I ja, bueno, ja portem una hora 10 de la pel·lícula feta, falta un quart d'hora més i més o menys ja estarem. I, bueno, el final està decidit del tot o és un final d'aquests que encara esteu negociant? Està quasi decidit. Sí? Està quasi, està decidit, el que passa que potser del final toquem alguna coseta, però la idea ja està ben clara, això. Això ja no es pot tocar. Jo sé que no m'explicareu al final i a més no ho preguntaré, evidentment, perquè això no es fa, però ens impactarà? Vull dir... Molt. Vale, guai. Jo aconsello veure la pel·lícula. Perquè fins al final no sabràs res. I quan sortim direm, està pepinaco. Pepinaco. Vale. Quedau pepinaco. Bueno, doncs, i una altra pregunta, d'aquestes preguntes que s'han de fer, perquè clar, ara tothom està pensant, a veure, aquests 4 nois, bueno, 2 nois i 2 noies, d'on treuen els calés per fer això? Perquè clar, fer això no és gratis. Exacto. Pues del bolsillo. Ens pensaven que era gratis, per això, però no, va ser que no. Va, resulta que no. Vale, malament. Va sumant i fan molt de calés. Per això dic. Però ha estat una inversió absolutament vostra, vull dir, de la vostra butxaca, heu tirat una mica d'amics coneguts, família, no sé què, no sé quantes, col·laboradors d'algun tipus... De moment no, però... Bueno, Ho farem. Sí, si algú vol ajudar de projectar la pel·lícula del Bosque del Pantano als cinemes, sisplau, ens dona un cop de mà. Vam parlar amb l'Ajuntament, amb la regidora d'aquí de Cultura, i ens va comunicar que es deixaria el que és l'auditori d'aquí baix. Però vam anar a veure'l i no tenim altaveus i projector. I estem mirant altres maneres de poder projectar la pel·lícula. No hi ha altaveus ni projector, però és possible que en un moment donat alguna persona que pugui tenir doncs, uns altaveus que siguin suficientment interessants pel tema. Un projector que funcioni i que pugui ser factible per això. Us ho pot cedir, és un préstec, perquè no us ho ha de regalar, us ho poden cedir, no? Tenim que parlar. Si tenim l'oportunitat de treure uns bons altaveus i després el projector, que és el necessari en aquest cas, llavors sí, no tenim cap problema. El joc ja està mirat, el joc és molt gran, és fàcil d'arribar i aparcar el cotxe allà, està a la mateixa porta, i seria el seu fer l'estreno que sigués allà. Home, clar, sí. Passa que ho tenim que mirar. Bé, però a veure, això ja és una mica més de burocràcia, que clar, que aquestes coses també, desgraciadament, s'han de fer, encara que els artistes, per dir-ho d'alguna manera, això de la burocràcia, com que no és el tema que més fort va, no?, suposo, però, bueno, jo no penso que... A veure, no ho sé, però és una sensació que jo tinc que no crec que sigui molt difícil que podeu trobar en un moment donat això que necessiteu. Perquè no estem parlant precisament de la cosa més difícil, perquè ja us proporcionen la sala, és importantíssim. Claro. Tenir un projector i uns altaveus que a més és un préstec, jo no crec que sigui molt difícil, De totes maneres, ja, des d'aquí llancem a l'aire que qualsevol que ens estigui escoltant o qualsevol que ens escolti digui, doncs jo conec a fulanito que té un projector. No ho sé, que es posi en contacte amb vosaltres. Que es fiquin a la pàgina del blog del Bosque del Pantano i deixin un email, ja, ens posem en contacte amb ell, però bueno, ja... I si no, si ens truquen aquí a la ràdio sense cap problema, nosaltres ens posem en contacte amb vosaltres per poder, doncs, una mica habilitar això, no?, perquè sigui encara una mica més fàcil, que en definitiva doncs es tracta d'això, perquè clar, s'acaba la pel·li, si després no la podem veure... És un problema. No, de proyectarla en un cine, o una pantalla grande lo haremos, seguro. Sí, aunque sea en un cueste cine lo que cueste, o... sí. Lo tenemos que hacer porque hay tanta gente
que quiere verla, Claro. que no podemos dejar No, esto no, no, parado, vamos. sí, a més és que jo suposo que quan us heu ficat en aquesta història, en aquest embolao, suposo que és per que després tothom que vulgui veure-la pugui veure-la, si no és que no té sentit. Claro. Es que es como una rueda, nos hemos involucrado más porque hay gente que nos sigue y como hay gente que nos sigue tenemos que seguir. Evidentemente. Cuando ya tienes a gente que está pendiente de las cosas que haces, tienes que hacer. Claro. No te puedes quedar parado. No pots dir, mira, ara com que no tenim projector, doncs ara és que no té cap sentit. Estem mirant també una altra possibilitat, que és projectar-la al cinema de Segur de Calafell. Vam anar al de Calafell, però el de Calafell ja no està. Ja no està. No. Va ser ahir quan ens vam donar la sorpresa. I si no, el de Vendrell. Però projectar-la la projectarem segur. Clar. Bueno, doncs jo estic segura de que igual ben aviat teniu la sort i la sorpresa de que algú doncs, us facilita tot això i si no doncs ja farem una mica de soroll a veure si realment hi ha alguna persona que estigui interessada en doncs, això, no? En deixar-vos aquestes 4 coses que realment no són les coses més importants. L'important ja ho teniu. Escolteu, i els figurants i tota aquesta gent han anat per la patilla? Vull dir, sí. És que clar, a dia d'avui això sembla com una utopia, no? No, la veritat és que tothom ha sigut voluntari i ha vingut qui ha volgut. O sigui, ha entrat al blog, ha dit, jo vull participar, és més, gent de Madrid i tot que volia participar. Que no le importaba que no pagasen, que eso yo los he visto, un chico de Madrid, que no le importaba cobrar y que podía alojarse en cualquier hotel. Digo, jolines, no le vamos a hacer venir porque es una pena, però... S'estan seguint molta gent de Madrid, n'hi ha gent de Córdoba, em sembla que també n'hi ha, d'Astúries també, de Cádiz, i l'últim que vaig així una mica conèixer és de Tenerife, també. S'està propagant una mica la notícia, està bé, també, està molt bé. Està molt bé, clar que sí. I la pregunta és la següent. Si resulta que això surt, que sortirà, i sortirà molt bé, continuareu fent coses? El bosque del pantano 2. ¿Esto que va a ser la jungla de Cristal 28? Això mateix. No, estic a mirar. El bosque del pantano 2 no ho sabem, però segur que si no és aquesta és una altra, segur. Igual otra d'otro género o algo. Ens està agradant molt això. Que atrevits, és increïble. Bé, si us sembla, fem la segona i última aturada, escoltem la publi, escoltem un altre tema, una altra cançó, i ja tirem milles fins al final. Molt bé, aquesta cançó és molt bona, va. Doncs vinga, escoltem primer, com sempre, els consellets i després escoltarem la música que han escollit ells, ja sabeu, sempre els amics que venen al Gent de Calafell doncs són qui escolleixen la cançó. Calafell Ràdio, la ràdio per tots. És molt bonica, sí senyor, és preciosa la cançó, però ho sento, si no, se m'escapen els nois del pantano, els nois i les noies. Sí que la coneixia, sí. El que no havia vist, però ho miraré, és aquest vídeo que m'has dit, que segur que és xuli. Y ahora vamos al fondo de la cuestión. Querida Judit, explícamelo. Bueno, a mí no, que ya me lo has explicado. Explícaselo a nuestros oyentes. Pues, ¿qué hacen esta gente contigo? Que tienen muy mala leche. Pues que yo me emociono con un vídeo que sale esta canción y un león chiquitín que crece. Y para hacerme llorar en las escenas que salgo llorando, pues me ponen No me lo puedo creer, sois crueles. Es un arma de doble filo. Sois muy crueles. Son malos, sí. Oye, pero ¿y siempre lloras cuando ves ese vídeo? Siempre. Lo tuyo también tiene WhatsApp. Lo mío tónico. Bueno, mira, si yo te soy sincera, hay ciertas películas con las que siempre lloro. Me sé el final, sé lo que va a pasar, pero siempre lloro. Yo con Titanic, ayer mismo la vi y otro bastón de llorar. O sea que tú, tu papel es un poco de María Magdalena, ¿no? En la peli. Siempre llorando. Sí, no. Bueno. Sí, no. Sí, no, a ver. N'hi ha moments. Sí. N'hi ha moments. Que plora molt, no? I un altre que no té que plorar tota la pel·lícula, home, si no, hosti. Home, també seria una
una mica... Una mica tostón de pel·lícula, no? Tota Sí, l'estona plorant, no? Tota l'estona. Quan vegeu la pel·lícula, la que plora més és la Judit. Sí, però O no, de la o- risa. Escolteu, això sí, això és una altra història. Com ho heu passat fent la pel·lícula? Vull dir... Però de veritat. Molt bé. Jo, per exemple, tinc moltes escenes que estic amb el Víctor parlant cara a cara i és un gran problema. Sí, perquè no li puc mirar els ulls. Però que té... A veure, Víctor, mira'm els ulls. Ah. Tu imagina't amb un guió. És que clar, si mires em fa així amb la cara... Això t'ho fa tu també, clar, no m'estranya que et posis a riure. Però no perquè siguis... A veure, no perquè facis riure de... Ai, mira que jajaja, no, sinó perquè... També, n'hi ha de és un tot. puntillo així molt graciós. Mira, hace un gesto siempre con la boca. Mira, faig aquest gest. És molt característic. Siempre se chupa los labios Antes de y ya comenzar sabes que el siempre Víctor se va a reír. Quan Ya lo fa això, sabes. l'escena no és pepinaco. No, no. No, No. no. Ya se sabe que se está partiendo. Mira, només et vull dir, de les primeres i de les últimes, és igual, per fer una sola toma de un minut i mig, 30 segons i tal, Sí. mínim 2 hores no les treu ningú. No. 2 hores com a mínim. No. Sí. No, però ja no per això, sinó perquè, a veure, també té que veure, no?, que ens riem, ens ho passem pipa i tot, i ens riem molt i tenim que repetir moltes vegades, però després ho mirem a l'ordinador i no queda bé, tenim que repetir, després la llum no és l'adequada, tenim que tornar a repetir, és No, la veritat molta és que feina. estem tenint molt de compte amb tots els escenaris on estem gravant el pantano, allà del pantà del Foix. Estem fent tot que quedi més o menys professional. A veure, nosaltres ho passem molt bé, però volem que la gent s'ho prengui amb molta serietat perquè Clar. és un projecte que l'hem ficat molt d'esforç i molta gana. De totes maneres, Toni, lo cortés no quita lo valiente i tu pots riure molt quan estàs preparant coses o estàs fent coses, però que el resultat final pot ser molt professional, pot ser molt seriós, perquè, clar, també és una pena que tan joves que sou estigueu allà seriosos i de mala... Si d'allò. t'ensenyo les tomes falses, moriries de riure. Ah, això sí que jo vull veure les tomes falses, que a mi esto de reírme me encanta. En el blog ja tenim un mini tràiler, un teaser, i també ficarem després de la pel·lícula un vídeo de tomes falses, per supuesto. Sí. Molt bé, i quan teniu previst acabar? Bueno, acabar jo penso que el mes vinent segurament acabarem. I la projecció serà a finals de maig, més o menys, abril, maig, juny, per aquí. Sí. Cap a finals de maig, principis de juny. Antes del verano. Vale. Ya nos hemos propuesto que tiene que ser en primavera. Así que... ¿Y luego si deis hacer giras? Ojalà. Si omplim la sala d'aquí a baix de l'auditori ja veurem, a veure què fem. Home, doncs mira, Estaria això és una qüestió doncs, de posar-se en el tema i evidentment, doncs, quan la tingueu acabada i tot això, doncs, podeu tornar a venir, podem tornar a xerrar, ja si sabem dates per poder veure la pel·lícula ens les doneu, nosaltres també doncs, us mirarem de donar una mà, no?, amb això, i que tothom que avui us ha conegut mitjançant la ràdio, que us pugui seguir doncs, amb el blog, amb el Facebook, i després també els que no tinguin res d'això, perquè hi ha gent que no fa servir les noves tecnologies, però sí que escolta la ràdio, doncs també podran saber, doncs mira, aquests nois del Bosque del Pantano doncs ja tindran la pel·lícula a partir de tal dia. Claro. I segur que s'apuntaran a veure-la, perquè després de la xerrada que hem tingut, tan divertits que sou, però després tan seriosos per fer la feina, jo penso que hi haurà molta gent interessada a veure la pel·lícula. Esperem que sí. A més, tota la gent d'aquí de Calafell queda invitada a l'estreno aquí a Calafell, segur. Olé, toma. Vinga, doncs això està dat i beneït. Escolteu, queden 6 minuts de programa. Ha passat volant, això? Sí. Recordem, el blog és el-bosque-del-pantano. .blogspot.com. Aunque más fácil, si se meten en el Google y ponen el Bosque del Pantano, yo he flipado, sinceramente, cuando me he metido, salen solamente cosas nuestras.
Que campeones. Sí. Yo creo que es por las visitas, gracias a la gente. Com n'hi ha moltes de visites, sortim sempre els primers a muntar tot. Tu fiques al Bosc del Pantà, surt la pàgina Twitter, Facebook i el blog del Bosc del Pantà. Molt bé. O sigui, que hem de dir que continuïm fent visites als amics, les amigues, que entrin, que mirin, que preguntin, i deixem en l'aire una altra vegada, ho torno a repetir, doncs qualsevol persona que tingui un projector que funcioni bé, un equip de so que sigui bo, que estigui a l'alçada d'una pel·lícula bona, perquè segur que és boníssima. Molt bona. Molt bona. Una pel·lícula pepinaco. Què va dir? Doncs que si estan disposats a cedir-lo durant un temps per poder projectar la pel·lícula, que es posin en contacte amb vosaltres, sinó que ens truquin aquí a la ràdio, que ja els posarem en contacte amb vosaltres, o qualsevol que tingui una empresa de so que digui, mira, això ho fem altruistament, sense voler guanyar res, perquè aquests nois tampoc de moment no poden pagar, a la propera pel·lícula igual ja vamos montados en el dólar i no hi ha problema, Sí? Voldria dir una coseta només. Doncs digue-la. Bueno, dos. La primera és donar... No, tres no, No, tres no, només dos. La primera és donar gràcies a tota la gent que, tant figurants com els que ens ajuda a muntar tot una mica i fer possible aquesta idea, que estem una mica bojos però que està sortint molt bé. Donar-los les gràcies a tota aquesta gent que ja saben ells quins són. I la segona és, mama, un besito, que sé que me estás escuchando. Molt bé, y yo puedo dar fe de que te está escuchando, porque la mamá lo ha llamado. Pues un besito, mamá de Víctor. Ay. Bueno, y un saludo al principal protagonista, que es Enzo Villazán. Correcto. Que ahora está haciendo la cabalgata con el Colegio Musén. Fíjate tú. Bueno, que el nen, que també tenim que dir, perdona Eva, que el nen s'ho està currant, però molt, moltíssim. Sí, és un professional, no? Ho fa millor que nosaltres, també t'ho dic. Vaya que sí. No, però bueno. Bueno, doncs la veritat és que, no sé, ens queda la Judit i el Toni i queden 3 minuts. Pues no res, el mateix que ha dit el Víctor, estic molt agraït d'ells perquè estan fent un gran treball amb tot això, la dedicació que li estan donant i a tothom que està seguint-nos al Facebook i a tot arreu. Me las quitas de la boca, Toni. No, lo mismo que han dicho todos, que muchas gracias. Y sobre todo gracias por habernos llamado para venir aquí. Eso es lo más importante. No hay de qué. Cuando salgáis oscuro. Abrir la sucha, chicos. Pasamos por caja. Bueno, bromes a parte, de veritat, un plaer haver pogut conèixer-vos en viu i en directe. Sí que havia visitat el blog i havia parlat amb vosaltres per telèfon, però sempre és millor veure les persones cara a cara, mirar-se als ulls i poder parlar una estoneta. Enhorabona per aquesta iniciativa. Un petonet, que tingueu molta sort i si necessiteu qualsevol cosa que us puguem ajudar, doncs som aquí. Dime. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, i de veritat que no ens perdrem l'estrena, que segur serà possible, segur que estarà tot ple i a partir d'aquí, pues eso, que Toni, te tomo la palabra, como un día necesito una entrevista vuestra y digáis, ¿y tú quién eres? No et preocupis, que seràs la primera. Hombre, i tanto. Doncs moltes gràcies. Un petonàs ben fort i també per l'Enzo i per Julen, que també pur i so, no li hem dit res en tota l'estona. Gràcies. Moltes gràcies. A triomfar. I que esté todo pepinaco. Ai. Merci, A vosaltres. Adéu. Doncs jo ja marxo perquè ja tinc el meu company, l'Andreu, preparat per començar la seva moda sonora. Un petonàs ben fort, bon cap de setmana, bon carnaval, a ser molt feliços i ja sabeu, teniu els nois del Bosque del Pantano, s'ha de mirar, s'ha d'entrar en internet i si algú vol fer un cop de mà, estaria molt bé, estaria molt bé, seria tot un detall. Un petonet, adeu!